Amics i amigues universitàries, acabem la primera setmana de competició de la segona jornada dels Campionats de Catalunya universitaris per equips i mica en mica anem coneixent els semifinalistes en les diferents modalitats esportives. Ahir es van definir els quadres de semifinals de l'handbol masculí i el futbol sala femení. El pavelló Artgràcia de Sabadell va ser l'escenari en handbol, on la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Internacional de Catalunya van guanyar-se la plaça a les semifinals del proper 20 de febrer, on han quedat primeres dels grups A, B i C respectivament. El quart semifinalista va sortir del millor segon equip del tercer grup, així doncs la Universitat de Barcelona s'enfrontarà a la Universitat Autònoma de Barcelona, mentre que la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Internacional de Catalunya s'enfrontaran per accedir a la gran final del 3 de març. Pel que fa al futbol sala femení, es va viure una jornada molt intensa amb alguns nervis a flor de pell. La Universitat Ramon Llull i la Universitat Pompeu Fabra van passar com a primeres del grup A i B respectivament en desempatar amb els punts mitjançant el gol average en duels directes. D'aquesta manera van accedir directament a les semifinals. Els altres semifinalistes van sortir en els enfrontaments creuats entre els segons i tercers de cada grup. D'aquesta manera, la Universitat Rovira i Virgili i la Universitat de Barcelona van guanyar-se el dret a somiar en desfer-se de la Universitat de Lleida i la Universitat Autònoma de Barcelona, respectivament. D'aquesta manera, les semifinals del proper dia 19 de febrer queden de la següent manera. La Universitat Ramon Llull s'enfrontarà a la Universitat Rovira i Virgili, mentre que la Universitat de Barcelona ho farà contra la Universitat Pompeu Fabra. Recordem que la competició reprèn el dimarts de la setmana vinent, on anirem coneixent més semifinalistes. Serà el torn de l'handbol femení, que jugarà a partir de les 9:30 al pavelló Artgràcia de Sabadell, i el futbol sala masculí, que jugarà a la mateixa hora al pavelló Nord de Sabadell. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris. Us hi esperem!